Sí, gràcies. Doncs ara fem una cançó per als amics, perquè a vegades t'enfades, o per la parella, o bueno, no sé, penya que t'estimes, o a vegades t'enfades. Es diu Apunta-ho a rimar. Però bé, no? Saps quin és? No, però un moment, que m'ha entrat per l'altre forat. Què? Toca sense cua? Doncs apunta-ho a rimar, va. Aquest és el disc que es diu Corre, corre, paralític. Estem esperant que arribi el taxi amb els putos discos del Copnet. Que no llega. Déu! Va, eh? Ja queda bé, eh? En Pau és allà. Jo crec que sí. Apunta-ho a rimar, va, Pau. Sempre... 1, 2... 1, 2, 3, no t'enganyis, no t'ho pensis. Jo no faig desplaçament! Perquè que he prestat prou atenció. Falta una nota. Oblido sovint les coses. Penso massa en el cervell. Hauríem de sentir no que m'estic. Perquè ens serveixi el moment. El fet li passa a molta gent.